L'aeroport Josep Tarradellas Barcelona al Prat ha estat durant tot l'estiu entre els quatre aeroports del món amb més retard, segons el portal web Flystats. La infraestructura va Obregatina ha ocupat tant el juny com el juliol la tercera posició d'aquest rànquing, que reuneix els 50 principals aeroports del món. Durant l'agost, però, baixa la quarta posició per la irrupció de l'aeroport de Hong Kong, com a conseqüència de les protestes que el van bloquejar. Així, el Prat van operar amb retard d'un quart d'hora o més el 39,72% del els vols de juny, el 40,31% dels de juliol i el 35,54% dels d'agost. Per minuts, la mitjana de juny és de 45 en un minut, de 51 en 7 a juliol i de 46 en 3 a l'agost. Això fa que Barcelona ocupi la 44a posició en puntualitat, excepció del juny en què va descendir fins a la 46a. El panorama, però, és millor que el de l'any anterior. Durant l'estiu del 2018, el 45,8% dels 45.703 vols operats van acumular retards d'un quart d'hora o més i l'aeroport barceloní va ocupar la posició 48 del rànquing de 50. Entre les dades del rànquing destaca el cas de Hong Kong, que el juny ocupava la posició número 13 amb el 30% dels vols amb retard i a l'agost passa a la segona posició amb el 37 amb 27%. A l'altra banda es troben Sao Pablo i Tòquio, que lideren el rànquing dels 50 millors aeroports del món quan a puntualitat. L'Ajuntament de Cornellà incorporarà a la partida d'inversions del pressupost municipal per a l'any 2020 fins a 14 projectes proposats i votats pels veïns dins de la convocatòria dels pressupostos participatius amb 624.000 euros. Serà el quart any que es porta a terme aquest tipus de pressupostos on la ciutadania pot proposar i decidir el projecte que vol per la ciutat o pel seu barri. Fins a 412 persones han emès el seu vot per a cadascuna de les 19 propostes seleccionades, un cop valorada la seva viabilitat legal i econòmica. Entre les propostes presentades, les més nombroses tenen a veure amb la remodelació d'espais en diferents centres educatius, equipaments municipals, així com millores en parcs i places, la plantació d'arbres a escocells i la instal·lació de nous, la creació de pictogrames a espais de la ciutat per a persones amb trastorn d'espectre autista o la millora de l'enllumenat, Son algunas de las propuestas. A partir d'avui entra en funcionament la nova illa de vianants del nucli antic de l'Ajuntament d'Olesa de Montserrat, que començarà a operar de forma oficial i definitiva l'1 de novembre. Es tracta d'una de les actuacions destacades que proposava el Pla de Mobilitat Local aprovat l'any 2011, després d'un procés participatiu, i el seu objectiu, com explica el regidor de mobilitat Jordi Martínez, és donar prioritat a les persones. Així s'haurà de demanar autorització per circular en vehicle registrant la matrícula a l'Ajuntament. Segons el consistor, Consistori aquesta zona que compta amb carrers estrets i dos centres educatius especificarà el trànsit de cotxes. L'Ajuntament d'Olesa de Montserrat manté que aquesta decisió suposarà beneficis per tots, millorarà la qualitat de vida de la ciutadania facilitant l'accessibilitat i evitant la coincidència de vehicles i vianants. L'aposta per la prioritat del ciutadà que va a peu es mostra en altres actuacions com la zona 30 a la Riera de Can Carreres, on s'ha fet el soterrament de la Riera, o les obres de l'Avinguda Francesc Macià amb voreres més amples. L'illa de Vianants comprèn la zona emmarcada per la banda nord des del carrer de Santa Oliva cap al sud, des d'Encem Clavé cap al nord, des de la riera de Can Carreres cap a l'oest i des del carrer Baidaran cap a l'est. A cadascuna de les entrades de la zona de l'illa s'han instal·lat càmeres 6 en total que realitzaran la lectura de les matrícules de tots els vehicles de motor que hi accedeixin. El proper 29 de setembre, diversos municipis del Baix Llobregat tornaran a unir-se per fomentar l'ús de la bicicleta i les alternatives de mobilitat sostenibles, en la que serà la setzena edició de la Baix Cicletada, un passeig popular amb bici de fins a 15,2 quilòmetres que transcorre des de diferents punts de la comarca fins al parc de Torre Blanca. La iniciativa s'emmarca en la celebració de la Setmana Europea de la Mobilitat Sostenible, una campanya de conscienciació que se celebra cada any del 16 al 22 de setembre i compta amb 9 municipis participants després de la incorporació aquest any de Santa Coloma de Cervelló. La localitat Baix Llobregatina se suma així a Sant Boi, Esplugues, Sant Just d'Esvern, Sant Joan d'Espí, Cornellà, Sant Feliu, Sant Vicenç dels Horts i l'Hospitalet de Llobregat, que malgrat no pertany a la comarca, també és una de les ciutats impulsores de la iniciativa. Pensada per a ciclistes i aficionats a partir dels 8 anys, la bicicletada partirà des del Parc de la Marquesa de l'Hospitalet, la plaça de la Vila de Sant Vicenç dels Horts i la plaça de Catalunya de Sant Boi, punts de sortida a què s'afegeix ara la pista del Parc de Can Lluc de Santa Coloma de Cervelló, tot plegat amb un rerefons clar, fomentar l'ús de la bicicleta. instal·lada a Sant Climent la cinquena fotolinera del Baix Llobregat. Segons declaracions de l'alcalde Isidra Sierra, l'energia solar subministrarà energia a cotxes i a l'escola pública del poble. La transició energètica impulsada per l'AMB persegueix objectius d'autosuficiència energètica, però també de reducció d'emissions de CO2 i ha de ser coherent i avança en paral·lel amb una millor qualitat de l'aire i una mobilitat més sostenible. Per això impulsa projectes de fotolineres que consten d'una instal·lació fotovoltaica d'autoconsum en pèrgola, que satisfà fa dos consums diferents com els edificis públics i la recàrrega del vehicle elèctric vinculada a la mobilitat laboral obligada de la ciutadania. A més, algunes d'aquestes fotolineres s'ubiquen en aparcaments d'intercanvi Park and Ride, és a dir, aparcaments dissuasius situats en municipis metropolitans utilitzats per accedir al centre de Barcelona en transport públic metropolità. El Consell Esportiu del Baix Obregat engega un programa de suport a les entitats i clubs esportius sense ànim de lucre amb l'objectiu d'oferir formació, un coneixement que també es traslladarà als ajuntaments i les àrees d'esports municipals. El servei, amb el nom de Departament d'Atenció a les Entitats Esportives del Baix Obregat, amb seu a Sant Feliu, compta amb la col·laboració de diversos professionals especialistes en l'àmbit jurídic, econòmic, financer, comptable i fiscal. A més del servei d'assessorament gratuït, el departament també acompanyarà en el procés d'actualització i de regularització laboral, comptable i fiscal i d'altres aspectes normatius a totes aquelles entitats que ho sol·licitin. Aquest servei serà operatiu a partir del 16 de setembre i s'espera que ajudi a normalitzar la gestió del dia a dia de les entitats. La festa major de Sant Andreu de la Barca té múscul per temps. Això és el que es desprèn de l'enquesta d'UTA a terme per Sant Andreu Televisió en els dos dies posteriors a la seva finalització. Una enquesta de la que s'ha rebut més de mig miler de respostes, un ampli mostreig en el que es feien tan sols 5 preguntes. Sobre la procedència de l'assistència a la festa, més del 8% dels assistents són ciutadans de poblacions veïnes. La valoració per sectors específics que han plantejat diu que en el tema d'aparcament el 50% indica que cal millorar i que està malament el 16%. Tan sols un 26% creu que en temes d'aparcament la situació és correcta. Les activitats lúdiques i familiars s'aproven amb nota. Un 77% creu que estan molt bé o bé i més d'un 20% creuen que estan malament i calen millorar-les. Prop d'un 75% creu que els concerts i espectacles estan bé o molt bé. Percentatge similar també rebut a la pregunta de grau d'accessibilitat als actes. Així mateix deixàvem una part en l'enquesta per dir que el com al voltant de la festa, encara que amb respostes de valoracions positives, els mateixos espectadors que feien aquesta valoració positiva de la festa han fet comentaris per aportar idees i millorar aquesta festa major. Entre d'altres, cal millorar la seguretat, sobretot en moments puntuals una de les més repetides. Cal dur a terme més activitats per a petits, sobretot fora de dilluns, ja que encara que Sant Andreu és festa, molts pares i mares treballen fora de la ciutat. També intentar modificar les activitats de matinada, gimcana i barca. Comencen molt tard. I un comentari repetit al voltant d'aquestes dues activitats, millorar i controlar el civisme a l'hora de dur a terme tant la gimcana com la barca, per exemple. També els espectadors s'han fixat en aspectes tècnics, la millora del so, però els concerts també ha sigut un comentari rebut diverses persones coincideixen en el mateix. Encara que mai estarà a gust de tothom, es proposa replantejar la música de divendres, així com la contractació de grups actuals i de moda pel concert central de dissabte. Preparar una àrea també de música alternativa pel jovent, ja que aquesta forquilla d'edat creu que no hi ha prou activitats per a joves d'entre 14 i 18 anys. El medi ambient també preocupa repetir de diversos cops la idea de crear un got reutilitzable tant per bars com per xiringuitos, un got que es podria tornar o guardar-lo de record. Estalviaria, sens dubte, molt plàstic que va a la brossa. Els trabocaires de les matinades, sens dubte, no són del gust de tothom. Es proposa variar el seu recorregut anualment per no despertar sempre els mateixos veïns. I com a valoració general, el 78% aprova la festa, com veiem, amb nota. Un 38% li agrada i més del 30% li agrada molt, catalogant-la d'excel·lent un 9%. Com en diem, encara que amb aspectes que la ciutadania creu que s'han de millorar, la festa major de la ciutat aprova amb nota. L'escape Rum ha sigut una de les activitats sorpresa de la festa major. Molt divertida, molt adrenalílica, amb no? moltes eh eh, moltes eh, bueno, propostes, idees i, i enigmes que has d'anar superant. No tan sols els dies de la mateixa festa per la qualitat de la trama, sinó ja dies abans i programada tan sols per un dia, es va d'haver d'ampliar a dos dies per l'èxit de la venda d'entrades. Eh, I a més a més estic molt content per la rebuda que ha tingut per part de la, dels nostres veïns i veïnes que ens han expressat que ha sigut una molt bona idea, una novetat que ha agradat molt. Un escape room amb un bon exemple de treball conjunt per poder assolir el repte una estona molt agradable, a més a més en un grup, no? has de comunicar-te, has de tenir present les opinions, el que troba cadascú, jo crec que és un bon exemple de treball en conjunt no? que dona fruits i que fa que vagi superant proves. La innovació i les noves activitats, objectiu de la Regidoria de Cultura i Joventut per properes festes majors. Hem de continuar en aquesta línia, no? anant eh, cada vegada incorporant coses noves, in innovant, modernitzant-nos en la festa major i aquest és que Escape Room ha estat una experiència magnífica. El regidor de Cultura, Juan Pablo Ayas, ha donat pràcticament per segur que l'Escape Room tindrà continuïtat en properes festes. Jo diria que sí. Jo veig una molt bona sintonia amb l'empresa que, que ho ha fet, que és gent seriosa, gent molt professional, que treballa molt bé. També amb el patrocinador, amb la clínica odontològica, que sempre tenen una magnífica disposició envers a aportar coses noves i pel que fa a l'Ajuntament estem encantats amb tots dos, molt agraïts i sobretot nosaltres eh, com a organitzadors el que ens nodrim és de l'alegria de la gent, que la gent s'ho passi bé i com veiem que la gent s'ho passa bé segurament hi haurà més oportunitats i millors de tenir més escape rooms a Sant Andreu. Una previsió per dissabte que, com diem, es va haver d'ampliar diumenge. <fixen> La consellera d'Empresa i Coneixement de la Generalitat, Àngel Chacón, ha esperonat les empreses de l'Hospitalet i el Baix Obregat, que representen més del 10% del PIB de Catalunya, a apostar de valent per la renovació tecnològica i el valor extra de la innovació i el coneixement, perquè, segons el seu parer, serà l'única manera de sobreviure a l'economia del futur immediat. Àngel Chacón ha estat la convidada del mes de setembre de les Trobades que organitza el Fòrum Empresarial del Llobregat i ha dit que la transformació, quasi revolució 4.0, serà molt important per a tots els sectors, però sobretot a la logística, al metall i la indústria de l'automòbil. No adaptar-nos a aquesta nova economia basada en el coneixement és la manera més ràpida de desaparèixer. Venen moments de transformació i eh, només cal anar a, a l'exterior i veure com eh, la Xina, Àsia, és un d'aquests pols, Estats Units l'altre i Europa eh, estem aquí al mig eh, i ens hem d'acabar de situar. Prenguem sobretot consciència d'aquesta transformació i que hem de jugar un paper en aquesta nova indústria del coneixement. La consellera Chacón ha recordat que la indústria automobilística genera 143.000 llocs de feina directes i indirectes i aglutina el 10% del PIB català i el 23% de les exportacions i ha afirmat que la Generalitat farà tot el possible per mantenir la producció de Nissan a la factoria de l'Hospitalet. També ha indicat que la innovació tecnològica obligarà a connectar encara més la formació professional a l'activitat productiva de les empreses i propiciar el reciclatge dels treballadors actius. Aquí també tenim un repte com a societat. Aquestes noves generacions ja encaixaran amb aquests nous perfils, però eh, la transició està doncs, en aquesta generació que encara no ha adoptat aquesta transformació digital i a la qual doncs, eh, haurem d'ajudar a adaptar el seu perfil professional. La consellera Àngel Secon ha anunciat que la Generalitat presentarà en breu un pla de suport a la renovació tecnològica 4.0, adreçat principalment a les pimes. També s'ha compromès a accentuar la simplificació de tràmits administratius, a reforçar la seguretat dels polígons i a afavorir la presència de dones en estudis de ciència, tecnologia i innovació. Antonio Mesa, també conegut com a Chacho, ja acumula dues setmanes dirigint el Vellesport. Arriba amb la missió de fer créixer l'equip i tornar a ser un conjunt referent. Jo crec que l'objectiu del club és crecer, seguir creciendo. No me han marcado ningún objetivo como prioritario o exigirme, sino de que vamos a empezar a trabajar juntos, vamos a empezar a construir un, un grupo o un equipo con el que o este año o el siguiente intentemos conseguir el ascenso a segunda división A. Antonio Mesa té una dilatada experiència tant de jugador quan va defensar les samarretes de l'Indústries Garcia, Martorell o Barça, com d'entrenador al CCR Castelldefels, la selecció catalana Sots Nou o l'Indústries Garcia, on va dirigir a Juvenil, al filial i va arribar a ser segon entrenador del primer equip. El Chacho té molt clar com ha de jugar al vell esport per retornar a la categoria de plata del futbol sala espanyol. Lo que queremos es ver un Bel esport que vaya a ganar todos los partidos, que presione toda la pista, que consiga la, la posesión de la bola, que tenga un buen gusto por el juego, y bueno, al fin y al cabo es ganar e intentar dar un buen espectáculo para que la gente que venga aquí a vernos jugar pues disfrute y que esté con nosotros toda la temporada. L'equip ara està format per nou jugadors, que ja hi era la temporada passada més cinc noves incorporacions. Tot plegat fa que el Vellesport tingui una de les millors plantilles de la Lliga. Intentar mejorar lo que ja tenían, ¿no? que ja tenían un bon club, un bon equip, eh, llevaban trabajando con la maña cinco años muy bien, habían estado haciendo buenas, buenas temporadas y bueno, era un poquito mejorar esa plantilla, ¿no? pues trayendo algunos detalles que creíamos que faltaban. El debut a la segona divisió B serà el 14 de setembre, a casa contra el natació Sabadell El club de futbol Gavà inicia aquest dissabte la seva participació a la Lliga de Primera Catalana. Ho farà al camp d'un equip recent ascendit, l'Atlètic Sant Just, un debut que no és gens fàcil, ja que els Sant Justencs porten uns anys progressant mantenint un estil definit de joc. L'entrenador blaurana, José Manuel Serrano, té molt clar que per aconseguir els tres punts caldrà treballar molt, però que sumar-los seria molt important per començar la competició amb una dinàmica positiva. Me había enfrentado yo ya en Segunda Catalana, llevan un bloque más o menos de dos o tres años prácticamente el mismo bloque, haciendo un fútbol muy bueno. Y estos equipos que suben de, de categoría, manteniendo bloque, manteniendo dinámica, manteniendo estructura y trabajo, se adaptan muy bien a la categoría porque los jugadores que tienen ya son de categoría superior. Eh, están completamente preparados para jugar en Primera Catalana. va ser un rival super molt difícil. No no perquè ha essat un recién ascendido, va ser nada fàcil en seu camp, con su forma de jugar, con su modelo de juego, nos va complicar mucho, nos va fer que estem molt atents. Serrano confia en que l'equip iniciï la competició en la mateixa línia de joc i resultats amb la que va acabar la passada temporada. I és que dels punts en joc de l'any 2019, els Gavanencs van ser el quart equip ¿Qué més en va sumar? Es eh, lo, que, lo que esperamos, esperamos mantener lo que tuvimos también en la segunda vuelta. Ya. También mantenemos bloque, eh, es un caso parecido, mantenemos bloque, muchas cosas ya ya hechas o asumidas, eh, simplemente potenciar lo que ya sabíamos y hacer unas cosas nuevas y eso se nota realmente, nada tiene que ver esta pretemporada con la pretemporada pasada. Eh, digamos que el modelo y todo demás está ya, ya está formado. Serrano també ha parlat de com ha anat una pretemporada molt més tranquil·la que no pas la de l'any passat i amb més temps per treballar. La equipante Alruis de jugadores de la temporada pasada, algunos reforzos que atenan como objetivo, han el conjunt. La principal idea y que queríamos era mantener el máximo de jugadores posible. Creo que hemos mantenido prácticamente el bloque titular o la gente que más minutos jugó el año pasado, la hemos mantenido, excepto un par de casos, y los refuerzos que hemos traído en la zona donde necesitamos, la verdad que han aportado una calidad importante al equipo. Creo que, que todos los chicos que vienen, vienen a sumar y dan, están dando un, un paso más. ¿no? Tot i que és el primer partit de la Lliga, la infermeria blaurana ja ha començat a treballar. Aquesta setmana, els germans Vázquez s'han fet cadascú un esquins al turmell. Boza està tocat del quadriceps i Moreno està amb molèsties al múscul psoes. Fins a l'entrenament d'aquest divendres, Serrano no sabrà si podrà comptar amb alguns d'aquests jugadors.